Som a Sitges, Cau Ferrat, i aquí el Museu Mar i Cel, antic Hospital de Sant Joan, que pertanyia al senyor Bernat de Fonollar. Ell mateix el va fer fundar, perquè s'hi poguessin hostatjar tots els malalts fins que recuperessin la salut i de manera gratuïta. El senyor Bernat de Fonollar, com a ordres al seu testament per la seva dona Blanca d'Abella, va deixar les següents consignes. Per ella, diners per mantenir el pont que unia la Catalunya Vella amb la Catalunya Nova, el pont del Llobregat. Diners per mantenir les costes del Garraf. Diners per mantenir també l'Hospital de Sant Joan. Sostenir el mercat dels dijous a Sitges, cosa que encara es fa. Vaixelles, castells, caslanies, moltes altres coses. Però, ei, com es mantenia aquest hospital? Doncs amb les rendes de Camp d'Àsens. I Camp d'Àsens on està? Cap allà, una mica lluny. Ho portaven la Mariona i el seu marit, i amb aquests diners ells aconseguien que aquest hospital estés encara en funcionament i vigent perquè tothom s'hi pogués quedar. Ara bé, si voleu saber-ne unes quantes coses més, us animem a veure el capítol de Patrimoni de Llegenda titulat El pas de la mala dona, que era cap altra sinó la nostra Mariona.